Buen día, amigos y amigas de Compromís, de nuevo a Bruselas, al Parlamento Europeo, al vostre Parlamento, en la semana en que acabem de celebrar el Día Internacional de la Dona. Ya sabem que no es tracta de celebrar un día, es tracta de continuar evitant per aquesta igualtat que encara està tan lluny de ser realitat. Nosaltres contribuirem un poc a les reivindicacions organitzant un acte a final de mes sobre la publicitat sexista. Com podem parlar d'igualtat, de dignitat humana, si una bona part de la publicitat que tenim al voltant nostre, bombardejant-nos cada dia, utilitza el cos de la dona com un mer objecte per a atraure al consum. El que anem a demanar és una normativa europea que prohibisca la publicitat sexista. Portarem alguns experts i debatrem sobre aquest tema tan important. Tindreu més informació al vostre abast. I ja està tot preparat per a que en el primer plenari d'Estrasburg, en el mes d'abril, el pròxim, se puga votar l'informe sobre la estafa dels controladors de les emissions de dièsel. Ja sabeu, a partir de la detecció del cas de Volkswagen, que havia manipulat els cotxes per a que els resultats del control de contaminació foren uns altres que la realitat, estaven contaminant els motors dièsel de Volkswagen molt més del que marcaven les proves, se va destapar tot un escàndol i van començar a veure si hi havia altres marques involucrades. N'hi ha moltes més i el Parlament Europeu va obrir una comissió en la qual nosaltres hem participat activament. Doncs bé, el resultat de la comissió és que s'ha de ser molt dur, que s'ha de fins i tot posar sancions als països que no han complit amb la legislació, entre ells, com no, l'Estat espanyol, que és el capdavanter de l'incompliment de les normes europees, i exigir uns controls efectius i reals, i demanar també sancions a les marques que han estafat a la població, perquè recordeu, aquesta contaminació per dièsel està matant prematurament a milers d'europeus. Veurem què és el que decideix el plenari del Parlament, com van les votacions, i vos contarem així el resultat. I esta setmana també hem tingut una reunió importantíssima. Ens hem reunit amb Vicenç Vidal, que és el conseller d'Agricultura del govern balear, company de la coalició, companya i germana nostra Més per Mallorca. Vicenç, ens ha estat explicant el problema de la xilela fastidiosa, ja sabeu, aquell bacteri que està destruint oliveres i que pot parasitar qualsevol planta de llenya, qualsevol tipus d'arbre o d'arbust, i que en aquest moment està fora de control. S'han detectat molts casos a Mallorca i es va comentar les dificultats que tenen per aplicar el protocol d'erradicació, perquè en un espai insular això és realment complicat. Però tot això es va informar de les mesures que estan fent i va ser una reducció molt interessant. N'hi ha una lliçó a aprendre. Necessitem coordinació europea i necessitem exigir als organismes europeus que controlen molt millor l'entrada de productes de tercers països. En això hem treballat moltíssim aquesta legislatura i anem a continuar fent-ho en línia directa amb el sector, amb els agricultors, amb els productors, que són els que més arrisquen amb aquesta situació. Com heu vist, una setmana molt moguda, així, a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament.